Hola i benvinguts a Dijous Notícies. Així els acostarem l'actualitat local dels últims dies. Comencem l'informatiu contant-los que el projecte del veí de la Pobla, Joan Crespo, ja és una realitat. La València Dancing Forward ha començat els seus assajos i ho ha fet a la Casa de la Cultura de la Pobla. A més, els participants en aquesta iniciativa estaran allotjats durant 3 mesos al municipi, on tornaran en octubre per ensenyar-nos els resultats. La Casa de la Cultura de la Pobla va acollir els assajos dels participants en el projecte València Dancing Forward. Són 12 ballarins, tant valencians com de diferents nacionalitats, els que formen part d'aquesta iniciativa que ha posat en marxa un veí de la Pobla, el coreògraf Joan Crespo. Estirem així els tres primers dies en la Casa de la Cultura, que l'Ajuntament es va cedir les instal·lacions per a començar a posar-se en forma, i a partir del dia 1 de setembre estem assajant en Estudio 21. Que és una escola de dansa que està en València. Aleshores, el que fem és una classe diària d'escalfament i després assajar les diferents peces que es representaran en els espectacles. Els ballarins s'allotjaran durant els 3 mesos que dura la iniciativa a la Pobla. A càrrec de l'associació ja han pogut conèixer el municipi, així com relacionar-se amb la gent, i pel que sembla, estan molt bé. Hemos ido a la piscina. El otro día, como son más o menos ahora las fiestas aquí, estuvimos haciendo la ruta de la tapa. Y está por los bares muy chulo. Acabo de llegar, así que todavía no he visto mucho, pero me parece que es un pueblo muy bonito, que hay un ambiente muy, muy bien y ya lo veremos poco a poco, pero desde ahora muy bien. No he visto mucho porque llegué aquí solamente una semana atrás. Tengo que ver más, me gusta mucho. A la Pobla actuaran els dies 23 i 24 d'octubre, per al públic general i per als escolars, després d'haver-se estrenat l'obra el 15 d'octubre al Teatre El Musical de València. El dia 15 d'octubre es fa l'estrena al Teatre Musical del Cabanyal de València i després es començarà la gira per la Comunitat Valenciana. El dia 16 repetim al Teatre Musical i a partir del dia 21 comencem a fer la gira en Ontinyent, el dia 21 d'octubre. A la Pobla de Vallbona estarem el dia 23, diumenge 23 d'octubre, per la vespre, i el dia 24 de matí es farà un espectacle per a escolars. A més, l'associació també col·laborarà amb l'Escola Municipal de Teatre perquè els alumnes d'ESTA puguen enriquir-se amb la presència dels ballarins professionals i participar tant d'un taller de dansa com en la posada en escena del dia 23. El dia de l'espectacle en la Pobla de Vallbona anem a fer una col·laboració amb la EMAE i amb 2 alumnes que estan ara en el Conservatori de Ribarroja, on els xiquets faran una xicoteta demostració abans de fer el nostre espectacle. La nostra intenció d'aquesta col·laboració és que els xiquets de la EMAE vegin el que és el món professional realment i compartir l'escenari amb gent professional, vulguis o no, sempre és un al·licient. València Dancing Forward és una associació sense ànim de lucre que va aconseguir fer possible aquesta iniciativa gràcies al crowdfunding i la cooperació de la gent, una cosa per la qual els ballarins estan molt agraïts. Lo agradecemos un montón porque sabemos que es un esfuerzo que cuesta y pues no sé, nosotros nos gusta también como acercarnos a la gente y acercar el baile a través de la educación pues a todas las personas. Porque el arte y la danza, sobre todo, pues es una cosa que tampoco está muy expandida. Entonces, pues que la gente se preocupe y nos ayude a impulsarlo más, pues se agradece mucho. A més, esta iniciativa vol potenciar la danza, la educación y la integración social. Y, per tant, es fan tallers de sensibilización dirigidos a personas en risc de exclusión social y diferentes colectivos. La parròquia de la Santíssima Trinitat i Sant Josep va celebrar el Dia de la Verge del Rosari amb una novetat impulsada per la claveria, un sopar de germanor que va batre rècord d'assistència. L'últim dia del mes d'agost és sempre un dia especial a la parròquia de la Santíssima Trinitat i Sant Josep. És celebrar el patrocini de la Verge del Rosari com a patrona de la Pobla. Un dia que la claveria que organitza les festes d'enguany va voler que fora diferent amb la celebració d'un sopar.
Avui és un dia molt important per a tots nosaltres perquè celebrem que el 31 de juliol, el 31 d'agost de 1962, el Papa Joan XXIII va proclamar a la Mare del Rosari patrona de les Ventes, i el que hem volgut este any, diguem, com un poquet per solemnitzar el dia, per fer més participatiu, és fer un sopar al carrer Josep Antoni, un sopar per als clavaris i per a tota la gent en general que vulgui vindre i compartir, doncs, aquesta vesprada nit festiva amb tots nosaltres, i volem tindre també un gest cap al poble per reivindicar un poquet també la importància d'aquest dia i que no passi com una data més o com una celebració més, una missa sense més significat. I les ganes d'organitzar i de fer més festa per part dels clavaris es van veure recompensades per la bona assistència de gent al sopar, un any de germanor per part dels clavaris, dels fides de la parròquia i de tots aquells que volgueren sumar-se a esta nova iniciativa que dona el tir d'eixida definitiu a unes festes patronals que ja estan molt a prop. El dia d'avui és dia 31 d'agost, que és el que se celebra el patrocini de la Mare del Rosari com a patrona de les Ventes, i este any li toca fer la festa en el mes d'octubre a la segona caseta, i ha sorgit la idea de que este dia sols se feia la missa i per fer alguna cosa més de festa, pues, fer un sopar després de la missa, i la gent ha respost molt bé. Primer farem 200 tiquets, se veneren a la setmana, farem 100 tiquets més i se'n vingueren també en setmana i mitja, se n'anaren tot. L'únic que dins de les nostres possibilitats, nosaltres ens hem aplegat a fer 300 persones i esperem que per a anys posteriors este sopar continuï. La previsió dels clavaris es va quedar curta i de les 200 places inicials que es van preparar s'haveren d'ampliar a més de 300, per tal de poder donar cabuda a tots aquells que volgueren sopar a la fresca, a les portes de l'església on s'havia celebrat la tradicional missa del 31 d'agost. Els dies grans del Rosari estan a punt d'arribar i es nota l'ambient del poble que ja es prepara per als dies grans del mes d'octubre. Sopar a l'aire lliure aquest estiu s'ha tornat més complicat per les molèsties que ocasionen els mosquits tigre, uns insectes amb els quals ens hem estat acostumant a compartir el nostre dia a dia, però com va quedar clar en aquesta xerrada, la prevenció és cosa de tots. Com combatre el mosquit tigre a casa? Una qüestió que preocupa moltes persones al municipi, que s'acostaren este dimarts fins al centre social per a saber més d'aquest molest insecte. Així, una trentena de persones va escoltar els consells que es van proporcionar en la xerrada titulada «El arte de la guerra contra el mosquito tigre» i que va esclarir qui és, on viu i, sobretot, com fer-li front. De quién es, por qué le tenemos tanto miedo y qué cosas podemos hacer nosotros mismos para evitar que nos dé problemas. Porque además es lo que pueden hacer los ciudadanos, los vecinos de aquí, de la Pobla, los que realmente tienen en sus manos controlar este problema. Durant la vesprada organitzada per les regidories d'Urbanitzacions i Medi Ambient, es van explicar les diferents particularitats del mosquit tigre, així com les zones en què viuen. La particularidad del mosquito tigre es que hace, pone sus huevos en zonas que o bien sabe la hembra que se van a encharcar o que ya han hecho pequeños charquitos, pero son charquitos muy pequeños. Entonces, esto puede estar en cualquier sitio. Tanmateix, es va insistir en el fet que, encara que és difícil, no és impossible desfer-se d'ells, malgrat la proliferació intensa de l'últim any. Es difícil, no te voy a decir que no, porque si no, pues el avance que ha tenido en España no habría sucedido. Pero si la gente se conciencia, si sabe exactamente lo que buscar y lo busca en casa y lo elimina, pues se lo estaríamos poniendo muy difícil. Amb estos consells i la participació de tota la ciutadania, s'espera a poc alliberar-se d'esta plaga que ha fet rascar-se a més dur. I en setembre és el moment de tornar a començar el curs. Com les persones interessades en els cursos de l'Escola de Formació per a Persones Adultes, que ja s'estan matriculant al centre social. Este any la matriculació porta una novetat, uns tiquets que s'han de replegar a la consergeria. Des del passat dilluns, les persones interessades ja poden matricular-se als diversos cursos que l'Escola de Formació d'Adults ofereix a la Pobla de Vallbona. Són centenars les persones que cada any gaudeixen de la formació que s'imparteix i molt repeteixen d'un any per a l'altre. He vingut a apuntar-me al nivell intermedi d'anglès, perquè fa 3 anys que me vaig apuntar i me va vindre molt bé el repassar i els estudis d'anglès que vaig fer ja quan estudiava fa 20 anys. I ara, com enguany també puc, volia tornar a repassar el nivell intermedi. He vingut a apuntar al meu fill i jo, que ja vaig vindre l'any passat a fer un curs, i ara vaig a fer el següent. I entonces el meu fill és la primera vegada que ve i això ho veu interessant, i entonces, pues, per això ho apuntem. A l'intermedi, perquè ja
ja fa 3 anys que vaig venint i d'aquesta manera estic així un poc al dia i vaig actualitzant i no perc el poc que tinc. Fins al dia 12 es podran apuntar als cursos al centre social, encara que des de la direcció no descarten ampliar el període si hi ha molta gent interessada. El 9 i el 12 de setembre, que serà a tots els nivells de valencià per a la Junta Qualificadora i a més de tota la persona d'alfabetització, neolectors i educació base. I el termini podem després, si veiem que la gent tenim molt de gent, podem ampliar. Però en principi s'acabaria el dia 12. Este any, i com a novetat, per tal d'inscriure's és necessari agafar a l'aparador de consergeria un tiquet que es farà servir a l'hora de la matrícula. Tanmateix, és indispensable portar una fotocòpia del DNI. Este any hem tingut una novetat, perquè abans se feia un poc d'embolic a l'hora de matricular-se, s'ajuntava molta gent i hem decidit veure si funciona este any de fer nivells i dies i a més hem fet uns tiquets, que és una cosa nova, que la gent quan vinga pot agafar-lo des de consergeria. Més de 800 persones van passar per l'escola l'any passat, però de segur que este any en seran encara més. Uns que comencen i altres que s'acomiaden. Els joves que han gaudit durant aquest estiu de la Diputebeca diuen adeu al que durant 2 mesos ha sigut el seu lloc de treball. Una experiència molt bona i que, segons ens conten, els ha aportat molt. El passat dimecres 31 d'agost, el Saló de Plens de l'Ajuntament va acollir l'acomiadament dels joves que han format part de la iniciativa la Diputebeca 2017. Un total de 17 joves que deien adeu després de 2 mesos en què han pogut ficar en pràctica els coneixements adquirits durant els seus estudis, així com han pogut saber com funciona des de dins l'administració. L'experiència ha sigut molt bona, hem pogut veure des de dins com funciona l'Ajuntament, hem pogut també, després d'eixir del curs, poder ficar a prova i a terme tot el que els coneixements que tenies. Bueno, l'experiència ha sigut molt positiva, han sigut 2 mesos, s'ha fet curtet perquè hem après molt i la veritat que molt bé. Ha sigut una experiència grata i que és bona per al nostre futur acadèmic i laboral i ha estat molt bé. Així, l'alcalde i la primera tinent d'alcaldia els van donar les gràcies per la seva feina ben feta i també pel paper que han jugat a les diferents àrees en què han participat. Ha sigut molt, molt, molt positiva i a més, com he comentat en la reunió, no és per donar-los a vos, sinó que realment jo crec que per a l'Ajuntament han fet un paperàs, han treballat molt, han conegut l'administració per dins a un nivell diferent, s'han adonat, l'opinió que comentàvem és que es treballa molt més del que sembla des de fora que es treballa i tots han valorat molt positivament. El principal canvi que hem introduït en guany és que és la durada. 2 mesos en què els joves no només han pogut aprendre, sinó també els han fet créixer com a persones gràcies a aquesta enriquidora experiència. M'ha servit de molt, o sea, ja no a nivell professional, sinó a nivell de persones. O sea, jo he conegut a gent que m'ha valgut la pena i que realment m'he sentit a gust. O sea, ja no només és diners, m'he sentit a gust de veres. Ells s'acomiaden, però l'any que ve altres joves ocuparan els seus llocs per tal de viure aquesta experiència. A setembre, el que també s'està convertint en tradició són les festes de bous organitzades per la Penya Taurina de la Pobla. En aquesta ocasió van començar amb una activitat per als més menuts. Les festes de bous de setembre van començar el passat dijous amb una activitat per als més menuts, els carretons. Unes divertides imitacions que van servir perquè els xiquets feren els seus primers passes enfront d'uns bous que quasi no feien mal, però que els van fer gaudir. Nos hace ilusión correr aquí con los carretones. Es que s'agrada que vinguen, que s'ho van a passar molt bé. Alguns més valents i d'altres des de la barrera. Tots van córrer davant d'estos carretons en una vesprada que molts aprofiten per estar amb els amics i gaudir dels bous. Perquè m'agraven els bous en la televisió i nunca he vingut. Sobretot pels xiquets, perquè si, a lo millor hi ha algú d'ací que li agraden molt els bous, entonces tenen l'ocasió d'anar als carretons i enfrentar-se a un bou que no sé de veres, que vull que això no vull que te pot fer mal, però ja no és el mateix.
A més, després de l'entreteniment dels menuts, també va ser el torn de la caga del manso, un acte en què un bou manso es passeja per una plaça pintada per a l'ocasió. Encara que va haver de fer un canvi de manso, perquè el primer no pareixia tindre massa ganes de fer les seues necessitats. El segon, per fi, després d'un passeig, ho va aconseguir i va fer un xic molt afortunat. Li tocaren 1.000 euros en metàl·lic, tot per comprar una papereta amb un cost de 3 euros. Les vesprades de divendres i dissabte, les vaques i el desafiament de ramaderies van fer les delícies dels assistents a la plaça, que enguany estrenava ubicació. Divendres de vesprada ja es pogueren veure els primers animals córrer per la plaça. Les vaques i bous de la ramaderia El Saliner posaren l'espectacle al nou recinte taurí. La primera vaca es queda amb ganes, però no era capaç de poder pujar a la piràmide, encara que ho va intentar diverses vegades. Primeres voltes al banc i algunes carreres. El segon animal també va eixir decidit i pront va botar damunt la taula arrencant els aplaudiments del públic. La tercera vaca de la vesprada no va donar massa xoc, només va fer córrer un poc als aficionats. La quarta de la vesprada sí que va estar més activa i després de rebre diverses retallades va pujar damunt de la taula. I després s'anima amb el banc, dona espectacle botant-lo sense cap tipus de problema. La cinquena vaqueta va demostrar que la seva millor qualitat era botar, primer la taula, després pujava la piràmide i completava el tercer obstacle de la plaça botant el banc. I a partir d'ahí, un bot darrere d'un altre. El públic ovacionava la vaqueta. Tor per al primer bou de la vesprada, que també donava molt de xoc, botava molt fàcil el banc. Pujava el tauló. I també completava tots els obstacles en pujar-se a la piràmide. Un parell de retallades i corregudes. I acabava la seva actuació rebent este vot d'un aficionat.
La primera vesprada de bous es tancava en dos vaques més i un parell de xònecs que feren gaudir als aficionats. Ja el dissabte de vesprada arribava l'esperat desafiament de ramaderies. Tres vaques i un bou de cada una de les ramaderies participants. La de Vicent Benavent de Quatretonda i la ramaderia de Xaló, la Paloma. Un desafiament per veure quina ramaderia presentava millors animals que celebrava per tercera vegada a la Pobla. Les primeres vaques foren les de Vicent Benavent. Obria el foc Amorosa, una vaca que va pujar amb molta facilitat a la piràmide i que va col·laborar a l'hora de deixar els retalladors fer les seues millors cabrioles. La va seguir Cuca, amb moltes ganes de córrer, però menys de xugar amb els valents que eixiren a la plaça, encara que al remat la pogueren fer pujar a la plataforma. I l'última de les vaques d'esta primera ramaderia va ser Marismenya, un animal que va donar molt de xoc durant el seu torn i que va tastar quasi tots els obstacles de la plaça. Valenciano va ser el bo que Benavent va triar per atraure la plaça i a ell se li feren unes quantes retallades que va provocar els aplaudiments del públic. Amb les tres vaques i el bou de Benavent amagats, tor per als quatre animals de la Paloma. La primera de les vaques, presumida, no va ser la més activa de totes, però va protagonitzar una de les anècdotes de la vesprada quedant-se dins del caixó. La segona vaca de la Paloma va oferir més xoc i va fer seu el caixó del mig de la plaça i el va botar diverses vegades. I l'última vaca de la vesprada va ser Juguetona, un animal que feia honor al seu nom i que no es va deixar per provar cap dels obstacles que hi havia a la plaça. Cucaracho tancava el torn de la ramaderia La Paloma, demostrant molta activitat a la plaça i ajudant que la seva ramaderia fora la guanyadora del desafiament. Per la seva banda, les nits tampoc deixaren indiferents a ningú i les embolades es van convertir en les protagonistes de la festa. Amb esta traca encetava la penya taurina de la Pobla les nits de bous el passat dijous. Després va ser el torn de la solta de dos vaques, molt actives i amb ganes de córrer, que donaren molt de xoc i permeteren als més atrevits fer gaudir a la plaça i oferir al públic un espectacle. En acabar les vaques va ser el torn de les embolades dels animals de la ramaderia Hermanos Cabello. Una vaca i dos bous que van fer vibrar els assistents. Thank you.
expectació dissabte passat davant el primer concurs d'emboladors per comunitats autònomes celebrat a la Pobla, que va acollir els membres de les quatre colles com a autèntiques estrelles. La primera a presentar-se és la de Sant Jaume d'Enveja, de Catalunya. La segona de les colles, la de la Verge del Pilar, venia de Saragossa. El tercer grup eren els de Colmenar de Oreja, de Madrid. Després, el grup d'emboladors Camp de Túria, de la Pobla, com a representants de la Comunitat Valenciana. I com a convidats d'excepció, la quadrilla de Llíria. Després va ser el moment dels obsequis a Juanan, membre de la penya de la Pobla, que complia 20 anys com embolador i ho celebrava en este concurs per comunitats que començava. Les normes són senzilles, embolar el bou en el menor temps possible i sense que es caiguin les boles. Els animals eren de la ramaderia de Fernando Machancoses i l'expectació a la plaça màxima. Els de Catalunya van obrir el torn de les embolaes. ¡Tiempo! Començarem amb una bona actitud, però poc encert. Una bola encesa que cau a terra i la corda sense tallar. Bueno, una bola fora. Per poder donar l'embolada com a bona, van tornar a ficar el bou al piló per a fer-la correcta, però van perdre molt de temps i quedaren en un tercer lloc. Vale, ahora sí, un fuerte aplauso. Después de este contratiempo, la cuadrilla Sant Jaume d'Enveja de Catalunya. Després va ser el torn des de Saragossa, que no van córrer la mateixa sort que els seus companys catalans i no van poder solucionar a temps el seu error. Les argolles no estaven col·locades correctament i una de les boles acaba en terra, mentre que l'altra es va pegar la volta i per evitar que el bou es cremara el van tindre que traure de la plaça. Així, el quart lloc va ser per a ells. Amb els de Madrid tornava l'expectació. Dos van ser ells els que en les altres edicions del concurs d'embolador havien quedat primers. Una actuació perfecta, neta i, sobretot, ràpida, que li ho ficava molt difícil als valencians. Els de la Pobla van concloure el concurs representant a la comunitat i la seva actuació no va decebre al públic que els animava. Una embolada molt ràpida, però que no els va servir, a la fi, per obtenir el primer lloc per tan sols 4 segons. Els de la Pobla van replegar el trofeu que els feia guanyadors del segon premi en este primer concurs d'emboladors entre comunitats. Mario, Juan Carlos, Xavi i Juana. Mentre que els de Madrid repetien un primer lloc a la plaça de la Pobla. Bien, los de Colmenar están esperando un cheque, fijaos.
Ja fora de concurs, els de la quadrilla de Llíria van fer la seva exhibició tancant esta segona nit de bous. Esta embolada perfecta de la cuadrilla de Llíria. Ja en la nit del dissabte la plaça es torna a omplir. Dos vaques que encara que no paraven de córrer, sí que van deixar que un valent li agafara de les banyes. També es van poder veure altres carreres que van fer que més d'un dels assistents aguantara la respiració. Aquestes vaques no sols van estar a la plaça, també van pujar fins i tot dalt de les piràmides preparades al recinte per a l'ocasió. Després va ser el torn dels bous embolats de la ramaderia José Vicente Machancoses, que tornaren a plenar la plaça aquest any en una nova ubicació. Tanmateix, el dissabte es va fer l'embolada del bou Serrer, que va deixar alguns moments de tensió. Així, encara que les dues nits van transcorrer sense massa incidents, a la nit del dissabte aquest xic es van dur l'eslai de la nit.
La Setmana Taurina no es va quedar tan sols a la plaça i va recórrer alguns dels carrers de la Pobla en les entrades de bous i cavalls que generaren expectació i van omplir d'aficionats carrers i barreres. Poder veure córrer els bous pels carrers de la Pobla és un dels espectacles que més expectació alça durant la celebració de la Setmana Taurina. El primer capítol va ser dissabte a migdia amb una entrada de bous i cavalls i la posterior solta del bou serrer. Des del primer moment, els cavallistes preparaven els seus cavalls perquè pogueren fer les millors carreres possibles per l'asfalt. Ja amb el coet d'avís era el reclam perquè tots estiguen a punt. El carrer Blasco Ibáñez per l'avinguda Garrido Farga, el punt d'inici d'una carrera rapidíssima entre cavalls i bous. Així en els bous, els cavalls estaven preparats per a replegar-los i començar així el camí cap a la plaça amb els aficionats omplint els carrers i les barreres. Però la dels bous i els cavalls no era l'única de les carreres de dissabte. La música de xaranga i l'arribada del caixó amb el bou serrer anunciava que la festa encara continuava. Amb una traca i una foto per part dels membres de la penya es donava així del bou serrer, que ràpidament arribava a la plaça. I diumenge, segon capítol de bous i cavalls. Amb el mateix recorregut que el dissabte, la carrera també va ser neta i més ràpida encara, amb els bous i els cavalls fent la carrera a l'hora i deixant imatges que ja no es repetiran fins a la pròxima Setmana Taurina.
i sense quasi temps d'esperar corre bou de vaques amb el mateix recorregut que els bous i els cavalls. Els animals anaven a fer dos vegades el traçat habilitat. En el primer tram anaven totes a una, però la segona carrera va ser amb la manada fragmentada, amb dos vaques per davant i la resta per darrere. Al final totes arribaren a la plaça i amb elles el fi del correbou. Per tancar esta setmana taurina reservaven un dels plats forts, el Grand Prix, una competició entre les falles on la diversió, l'humor i les vaques es mesclen per obtenir un acte tan divertit com el que veurem a continuació. Els actes taurins es tancaven diumenge de vesprada amb un ple de públic a la plaça. Un últim acte ple d'humor i competició entre falles amb el Grand Prix. Participaren en color blau la falla de l'Hort, de roig la comissió del Mas de Tous, en camisetes verdes Josep Antoni i de groc els falles del Mercat. Per a tots ells començava una sèrie de proves divertides amb vaques i sense elles a la plaça. La primera prova es deia Futbol Vaca. Els equips de l'Hort i Josep Antoni s'enfrontaven en la final amb victòria per a l'Hort per 1-0. La segona de les proves va ser una de les més divertides. Cada participant, al seu torn, havia de fer 10 girs i eixir a la carrera per a tocar la campana que hi havia a l'altra banda de la plaça. En tercer lloc, un repte amb vaca a la plaça. Cada equip tenia que portar damunt d'una taula a un dels seus integrants i arribar a l'altra part de la plaça per a poder col·locar una flor del color de la seva camiseta. Qui més flors aconseguia portar, guanyava. La següent va ser la tradicional carrera de sacs, però amb uns sacs gegants i amb quasi tot l'equip dins, i ahir la cosa es complicava. Anaven finalitzant les proves, però no podia faltar un clàssic, la taula dels valents. No cal dir més paraules, qui més aguantava la taula guanyava. I per a finalitzar el Grand Prix, el tradicional xoc de birles, però adaptat als bous. L'última birla en peu, millor dit, l'últim participant en peu, guanyava els punts en xoc. Amb la disputa del Grand Prix, la setmana taurina finalitzava i arribava el moment de fer valoracions. Ha sigut molt bona per part de la gent de la Pobla de Vallbona i dels veïns de la comunitat.
ha sigut molt bé. Començarem el dijous per la nit en un gran ganadero que era el Saliner, que tragué tres vaques, un bou i una vaca en volar. Estiguem molt bé el dijous, el divendres estiguem en una vespre, la veritat és que molt bonica. El divendres ressaltar el concurs d'envolaors, on la quadrilla d'ací de la Pobla de Vallbona queda en segon lloc, fent una bona envolada, per el meu parèixer. La participació de la gent en el concurs sigui molt bonica. I bueno, destacar, com sempre, els encierros a cavall, que sigui molt bonica, tant la del dissabte com la del diumenge. Amb la suma final dels punts de totes les proves, el Gran Prix va deixar com a guanyador a l'equip de la Falla de l'Or. Amb el premi ja en el seu poder, no dubtaren en anar a celebrar-ho amb els membres de la falla que els animaren tota la vesprada des de les grades. Veiem ara la programació cultural i les activitats previstes per als pròxims dies. El proper divendres 16 de setembre tindrà lloc el sopar Juntos con Senegal, un acte solidari a benefici de l'ONG que comptarà amb actuacions d'artistes locals i la participació de Vicent El Poy en la percussió, així com una actuació exclusiva de la València Dancing Forward. Les entrades es poden adquirir anticipadament a la Casa de la Cultura, a la Biblioteca Municipal i en la mateixa organització a un preu de 5 euros. Tanmateix, el 18 de setembre tindrà lloc a Llíria una marxa de 5 quilòmetres dins del circuit provincial contra el càncer. Les inscripcions es poden fer a les pàgines web www.runcancer.com i www.topran.es. I els beneficis seran per a l'Associació Comarcal contra el Càncer. Les matriculacions per a l'Escola de Música de la Corporació de la Pobla romandran obertes fins el 15 de setembre. Hi ha una àmplia oferta educativa per a joves i majors, com música per a bebès, iniciació musical o escola d'adults. Fins a l'11 de setembre es poden fer les sol·licituds per a l'examen de la Junta Qualificadora de Coneixements del Valencià. Les sol·licituds cal que es presenten a l'Oficina Viva de la Pobla, a la Casa de la Cultura. L'EMAE convoca una reunió informativa el 14 de setembre. Així, a les aules de l'Escola Infantil Municipal, a les 5:30 es reuniran els interessats en les classes de dansa, mentre que a les 6:30 ho faran els del teatre. A més, el proper 9 de setembre comencen el curs. La Regidoria de Medi Ambient està elaborant un catàleg d'arbres monumentals, singulars i d'interès local. Per a més informació o presentar les seues propostes, es pot adreçar al Departament de Medi Ambient, situat al Centre Social, o també per internet al correu mediambient@lapobladevallbona.es. El termini per a participar s'acaba el diumenge 18 de setembre. Anem ara amb les novetats en ofertes d'ocupació al municipi. El dimarts, dia 6 de setembre, s'inicia el termini per a presentar instàncies per a participar en el procés de formació d'una borsa de treballs de subalterns. Finalista el 15 de setembre a les 2. Les bases estan disponibles a la pàgina web municipal i a l'oficina Ajunta't. Es necessita dissenyador gràfic amb possibilitats de treballar des de casa. Cal que tinga coneixements en Photoshop, InDesign i Illustrator. El lloc de treball és a la Pobla de Vallbona. Es necessita operari de producció amb experiència prèvia en plàstics, forns, emmotllament i fundició. El lloc de treball serà a la Pobla de Vallbona i hi ha possibilitat de permanència a l'empresa. Es necessita personal amb experiència en carnisseria per a les funcions d'espessejament de pollastres. El lloc de treball és a la Pobla de Vallbona i la incorporació immediata. Per a saber més d'esta i altres ofertes, poden consultar amb l'Agència de Desenvolupament Local o al telèfon 96 276 30 21. Obrim el bloc d'esports i ho fem amb les matriculacions de les escoles esportives municipals, que estaran disponibles durant el mes de setembre i on trobem dues novetats, el tir amb arc i l'esport adaptat. Les escoles esportives municipals han començat ja el seu període de matriculació. En total hi ha 1.300 places en 24 modalitats esportives, entre les quals destaquen, com a novetat, el tir amb arc i l'esport adaptat.
Enguany comença l'activitat com quasi tots els anys a primers de setembre per a la majoria d'escoles i enguany com a novetats tenim l'escola de Tiramarc que ha constituït un club en la Pobla i que entrenarà en les antigues instal·lacions del campès on estaven els barracons i l'escola d'esport adaptat que començarà a posar-se en marxa també en el mes de setembre. Les inscripcions per a totes són del 5 al 12 de setembre i per a cada activitat el lloc d'inscripció serà en la instal·lació on es practiqui la activitat en qüestió. Es podran apuntar durant el mes de setembre a les instal·lacions on es practica cada esport. A més, des del consistori recorden la importància de l'activitat física, sobretot per als més menuts. Des del consistori estem interessadíssims, sobretot en que la població en edat escolar practiqui esport, perquè pensem que és una de les formes més efectives que n'hi ha d'educar en valors com la disciplina, la tolerància, el treball en equip, la capacitat de superació, la higiene, la cura personal, i considerem que és importantíssim per a la formació d'una persona. Pilota valenciana, gimnàstica rítmica, karate o patinatge artístic. Sols cal decidir quin esport vol fer aquest any. 4! Un total de 9 equips de pilota han començat ja el curs esportiu 2016-2017, que arriba amb moltes novetats. Equips masculins i femenins, nou professor i nous alumnes són algunes de les claus d'este club que comença l'any amb ambiciosos objectius. L'Escola de Pilota de la Pobla ja ha donat inici a la seva activitat per al nou curs esportiu 2016-2017. Un nou curs esportiu que arriba amb moltes novetats i que s'espera que ajuden a impulsar l'esport autòcton dels valencians entre els més joves del poble. Nou monitor per a dirigir i entrenar els xiquets i noves incorporacions d'alumnes a l'escola. La novetat és que tenim nou monitor, hem pogut agarrar gent que s'havia deixat de jugar a pilota i com podràs veure estem dalt dels 14 o 15 xiquets quan acabaren al final de temporada, que només queden 7 o 8. O sigui, les novetats és això, que enguany anem a jugar a One Ball, que a 3 anys no s'ha pogut jugar, serem a pujar allà dalt al que és el frontó per poder jugar a aquesta modalitat, després jugarem al frontó, se'n baixarem a si baix a jugar el que és galotxa, i escala i corda, o sigui que des d'ara fins a juny no anem a deixar de competir. Des de l'escola de pilota s'ha buscat un nou monitor que s'encarregui de donar classes setmanals als xiquets. Este és un dels principals canvis que s'han aplicat en l'escola i amb l'arribada de Cristian es vol consolidar el grup que començarà el curs i, si fora possible, augmentar en alumnes els pròxims mesos. Aquest any tenim un grupet de xiques que entrenaran els divendres i després tenim dos grups de dues edats de xics, no?, que entrenaran de 5 a 6, no, mentira, de 6 a 7 o de 7 a, o de 7 a 8. I farem a veure el nivell que té cada un i l'edat que té cada un per a fer els dos grups. Però bueno, i la metodologia, pues, la de sempre, els xiquets tenen que disfrutar jugant a pilota, que és el primer, no? I després ja, pues, ja vindrà la competició, no?, els jocs escolars, i que podem participar tots els xiquets que vulguin, tant xics com xiques, que n'hi ha per a tots els dos. Dins de l'escola, la gran novetat és la incorporació als entrenaments d'un grup de 14 xiques que des de ja jugaran federades esta temporada a les diverses competicions que s'organitzen des de la Federació de Pilota. Les xiques van entrenar dimarts i dijous, no teníem equip de xiques, tenim ara 4 equips de xiques formades, que van a jugar ja este dissabte proper i a jugar en el torneu de l'Edicom, i han pogut aconseguir, ja t'he dit, que xiques que jugaven a lo que és les falles s'han pogut ficar dins de lo que és el club i l'escola de pilota. Però per a que en un futur les xiques que han començat a competir tinguin relleu en l'escola, també s'han incorporat als entrenaments un grup de xiquetes per a començar a jugar i aprendre les diferents modalitats de la pilota. Són molt joves, amb ganes, però l'objectiu amb elles està clar. Jugar, disfrutar i entrenar el més possible, també serietat, però sempre a nivell de xiquets. D'esta manera, tant l'escola de pilota com el club comencen un any amb objectius ambiciosos amb una renovada escola i amb nou equips entre masculins i femenins per a competir federats. El patrocinador del club no va faltar a l'acte i va fer entrega als jugadors d'una borsa amb regals. Sí.
Des d'esta setmana, les principals instal·lacions esportives del municipi ja són més segures, amb la instal·lació de desfibriladors. En total, s'han instal·lat 4 mòduls de protecció cardíaca que es podran utilitzar tant en majors com en xiquets. Un d'ells al Trinquet, un altre al Pavelló, un més a la Ciutat Esportiva i 2 a les instal·lacions del Mas de Tous. Pròximament s'organitzaran cursets per a que els diferents monitors de les escoles esportives aprenen a utilitzar-los en cas d'emergència, d'igual manera que el personal de les instal·lacions. Amb estos desfibriladors s'espera poder tindre major i millor capacitat d'actuació en el cas d'aparicions de mort sobtada en esportistes. I fins ací l'informatiu d'avui. Nosaltres tornem dijous que ve amb tota l'actualitat dels pròxims dies. Que tinguen una bona setmana i els esperem. Adeu.